Hola, soc Maitel Mela. Treballo com a gestora cultural en la Nau Gran, que és el programa universitari per a persones majors de 55 anys de la Universitat de València. Aquest curs, la Nau Gran ha complit 20 anys. 20 anys en què la universitat dona oportunitats formatives i culturals a totes aquelles persones majors que tenen ganes d'aprendre, millorar els seus coneixements i estar actives. El confinament també ha afectat molt a la Nau Gran. Les seues classes han hagut d'acabar online, com els estudis de grau. Una part dels nostres estudiants, per manca de competències digitals, no ha pogut continuar el curs. Però també és cert que una gran part dels estudiants sí que ha vist aquesta crisi com una oportunitat per millorar els seus coneixements en les noves tecnologies de la informació i la comunicació. I com a exemple, vos puc dir que les videoconferències s'han utilitzat molt per a les classes, però també per a fer tertúlies, clubs de lectura. Hi ha cursos que s'han desenvolupat per WhatsApp i els alumnes del taller de poesia han enregistrat xicotets vídeos on reciten els seus poemes. Els programes universitaris per a persones majors tenen clar que la presencialitat és fonamental per als nostres estudiants, ja que es basen no sols en l'adquisició de coneixements, sinó també en el desenvolupament de les relacions interpersonals entre ells. Però, obligats per les circumstàncies sanitàries que estem vivint i la incertesa que tots tenim, per als propers mesos apostem per aprofitar les oportunitats que dona la docència online. En la Nau Gran estem treballant en l'organització de cursos i conferències en aquesta modalitat per al primer quadrimestre. Trobareu tota la informació en la pàgina web de la Universitat de València. Universitat de València.